Universitat Meiritsu. No sé si puc entrar. Vols que anem al cine després de classe? Per mi sí, anem-hi. Quina pel·li voldràs veure? No ho sé. Oh! Perdoneu! T'ha caigut de la butxaca. Gràcies. De res. Escolta, aquesta noia ve a la nostra universitat. No em sona. Em quedaré una estoneta per fer-hi una ullada. Si hagués sabut que passaria una cosa així, ho hauria tingut més endreçat. Continua buscant, qualsevol cosa ens servirà. Hola, ja som aquí. Ja hem fet tots els encàrrecs. Hem comprat tot el material per l'exposició de fotografia. Molt bé, deixeu per allà. Es pot saber què feu? Als japonesos els hi queda bé el quimono. El quimono és l'ànima del Japó. El quimono? Però que encara no ho sabeu. Ens han dit que el model de dona japonesa es passeja pel campus ara mateix. El model de dona Es japonesa? veu que una noia bonica i senzilla que porta un quimono ha vingut a gravar una pel·lícula. Mira! Ja l'he trobat! Molt bé, anem! Som-hi! Que bo que era el dinar que ha preparat l'Aoi. Què deu fer ara mateix? Porta quimono. Què hi fa aquí? Que maca que és. No la conec. Què faré quan vegi en Kaoru? Potser se sorprendrà. Però m'he presentat aquí sense avisar. I si el molesto? Ei! Tu no ets d'aquesta universitat, oi que no? Per què dus quimono? Que et faran fotos. Què? Doncs... Que potser ets model o què? Escolta, com et dius? Va, digue'ns-ho. Què? Va. Sí, jo? Va, Que és per una revista o per la televisió. On ho fareu? Et fa res que vinguem? Deixa'ns venir amb tu, va. Ens agradaria veure com ho feu. Sí. Ei! Ho sento. Va, tira. Així que el model de dona japonesa. No deu ser pas l'Aoi, oi que no? Però què dius? Què vols que hi hagi vingut a fer aquí l'Aoi? Mira! Qui deu ser? Aoi! M'he espantat. Val més que torni a casa. On deu ser la sortida? Kaoru! Kaoru! Va, desperta't! Kaoru! Tina, Toriko, què? Escolta, l'Aoi ha vingut aquí, a la universitat. Què? De debò? Què? Això és un altre cul de sac. Kaoru. Aquí tampoc hi és. On deu haver anat? On es deu haver ficat? Hem buscat per tot arreu i no l'hem trobat. Segurament ha marxat. Però què hi deu haver vingut a fer aquí? Potser li ha sortit alguna cosa urgent. Espero que l'Aoi no estigui perduda pel campus. Vosaltres dues teniu classe a la tarda, oi? I tu?
Què penses fer? Seguiré buscant una mica més. Sobretot si la trobes, fes-nos-ho saber! Quin altre lloc pot conèixer el Laoi? Semblaves molt feliç, Kaoru. Kaoru. Aoi! Aoi! Kaoru. Què fer? Ja sabia que et podia trobar aquí. Què passa? Per què t'amagues? Perdona'm. Què? Ho sento, he vingut sense el teu permís. Au, va, sempre seràs benvinguda aquí, tu. Llavors vols dir que no et molesto? Gens ni mica. Encara més. Estic molt content, de veritat. Moltes gràcies! Per cert, Què? he comprat un pastisset de mongeta. Un pastisset? El senyor de la parada m'ha dit que era més bo si es menjava calentó. I per això has vingut fins aquí? És que tenia tantes ganes de menjar-me'l amb tu. Però només en quedava un. Té, aquest tros per tu. Aquest ja m'està bé. Que bo! Això de menjar-te un pastisset així dret a l'aire lliure és molt divertit. M'ho estic passant molt bé avui. Què vols dir? Que potser és el primer cop que ho fas? Sí? Escolta una cosa, t'agradaria que anéssim a algun lloc? És que avui no tinc classe a la tarda. Ah, no? De veritat? Tu tries, anirem on vulguis. Ostres, ho puc decidir jo? On et ve de gust? Al cine, a comprar? Doncs mira, si no et sap greu... M'agradaria que m'ensenyessis la teva universitat. Què? Això? Sí? Aquesta és la meva classe. Normalment m'assec en aquell banc d'allà. Vaja. I heu entregat el treball? Sí, No, aquest encara matí. no. Us heu fixat quina noia tan maca? Sí, és amiga meva. Quina Es diu passada. Aoi. Aquí és on vinc sempre a menjar-me el dinar que em prepares. Aquí? Quan estigui dinant a casa, me'n recordaré sempre d'aquest lloc. Un altre cop tu? No és pas aquell gat que comentaves. Sí, és el gat abandonat que m'apareix per tot arreu. Que maco és. Ei, és allà! O sigui que el model de dona japonesa vestida amb quimono era l'Aoi. Però de què parleu? D'això... De debò, n'has tingut prou amb això? Sí, i tant, m'ho he passat molt bé. Avui ha sigut un dia fantàstic. Em venia molt de gust conèixer la teva universitat. Sempre expliqueu històries tan divertides de quan sou a classe que... Vaja. Esclar. I per això... Avui he pogut conèixer moltes coses que encara no sabia de tu. Veure't a la universitat ha sigut meravellós. Ara em sembla que m'agrades molt més que abans, encara t'ho pots ben creure. Doncs mira... A partir d'ara, t'explicaré moltes més històries. Les coses que vegi, faci o senti. T'ho explicaré tot.
m'expliquis moltes històries. Que bé. Kaoru! Aoi! Tina! Taeko! Veig que has pogut trobar l'Aoi. Escolta, noi, t'he dit que m'avisessis. Estava molt preocupada. Ho sento, perdona. Em sap greu haver-vos amoïnat. Caram, tinc una gana que em moro. No pateixis, així que haguem tornat em posaré a fer el sopar de seguida. Ai, però si avui encara no he anat a comprar. Em sap greu. Què? Ho dius de debò? Mireu, podríem anar a menjar fora, per variar. La Miyabi arribarà tard, oi? Sí. Decidit! Taeko, què et ve de gust menjar? Què us semblaria sushi? Sushi? A un restaurant baratet. A quina mena de restaurant vols anar? A un amb platets de sushi que van sobre una cinta que va fent voltes. El sushi fa voltes? I no hi ha sushi només, també hi ha flam i pastissos. I com es menja?